supervial, perquè no se tratava només del supervial, que també que no és que el volguessin fer nosaltres, és que ve determinat el plan general, sinó també per tota una sèrie d'urbanitzacions, com de carrers, alcantarillat, llum, etc. És a dir, dotar en aquella zona d'unes infraestructures que creiem que fan falta. Antes el senyor Juan se preguntava per què tenim que tornar a començar de zero, i ara aquí per què tenim que tornar a començar de zero tirant en terra tot el treball de més de 2 anys i damunt els 45 milions de l'estudi extern que ens han gastat. Ara el senyor Fontanet en la moció ens proposa que ne busquéssim, que ne féssim una altra consultoria externa perquè ens digui això, que ens gastarem 50 milions més, 50 i 50 són 100 milions de pessetes. En temps de crisi, com estem parlant, i d'austeritat, crec que és un despilfarro total per al poble de Vinaròs. Entonces, no entenem, esta moció tampoc no entenem l'argumentari en quant a que diu que soluciona pel fet de la crisi econòmica. Home, la crisi econòmica se soluciona donant feina i donant treball, que és el que se pretén en l'aprovació d'estos espais, perquè no significa que demà se tinguin que començar a construir ja cases. No, el que se pretén en principi és el que he dit antes, la urbanització que és obra pública. Clar, si havies alguna cosa d'obra pública per a fer, doncs sí, se podien crear llocs de treball, però si ho desestimem tot de cop, no sé en què ajudarem a la crisi econòmica. Per tant, nosaltres, i sent coherents en tot el que hem seguit fins ara, doncs, votarem en contra d'esta moció. Gràcies. Senyor Juan. Bé, gràcies, senyor alcalde. Bé, esta moció hem de recordar que es va presentar en l'anterior plenari, se va presentar i donat a suggerència del secretari, pendent d'informes, se va retirar i, de fet, se va portar a la Comissió d'Urbanisme. Tenim que dir que s'ha emitit informe per part dels tècnics, informe que no anem a valorar, ens pareix que no centra realment la petició que se fa de sol·licitud en esta moció, però sí que tinc que dir que, evidentment, el bloc ens va fer partícipes d'esta proposta, de la qual tenim que recordar que ja va vindre una situació en la que es va intentar ficar en marxa els 20 i pico pais que hi ha en aquella zona i que el Partit Popular va dir que no estava d'acord per una sèrie de qüestions, i en aquesta sèrie de qüestions resulta que hi ha coincidències per part del Bloc i per part del Partit Popular. Tinc que dir que l'argumentari del Partit Popular coincidís en quin sentit? En que és evident la crisi econòmica, no entro en detall en el que se justifica, per tant, sí que dona peu a que no hi hagi una voràgine urbanística gran, i tenim l'oportunitat de condicionar i estudiar en més detall temes que no han quedat resolts en el plantejament que vostès portaven a aprovació. Alguns ja els vam donar com a arguments en el moment adequat. Tenim que dir que és cert que el desdoblament de la 340, si és que queda com un vial urbà, tindrà que tindre una altra consideració del que actualment s'està tractant. És a dir, vostès saben, però tot el món deu de conèixer, que com a vial nacional, tot el que se crea al costat se fan vies de servici, i creiem que no és necessari, sinó que s'ha de contemplar com un gran vial que circumvale la nostra ciutat, i per tant no en els plantejaments que hi ha. El que hi hagi un estudi global de la zona, pensem que és més que necessari,